Les persones joves són els qui han de construir la societat del futur. Per això, és la nostra responsabilitat oferir-los eines perquè puguen desenvolupar les seves potencialitats. Per a l'Ajuntament d'Alcoi, la desocupació juvenil representa una de les seves màximes preocupacions. En coherència amb el Pla Integral de Formació i Ocupació del Consell, treballa per millorar l'empleabilitat, generant noves oportunitats per a aquest col·lectiu. El programa Avalem Joves va dirigit a persones menors de 30 anys en situació de desocupació, registrats en les oficines del Servef i inscrits en el fitxer del Sistema Nacional de Garantia Juvenil. L'Ajuntament d'Alcoi ha impartit en Àgora per a aquests joves diversos tallers formatius en matèria de recerca de treball. Alcoi és una ciutat líder en la creació d'ocupació i d'oportunitats. El programa Avalem Joves ha sigut aquesta gran oportunitat per a millorar la ciutat i millorar les opcions d'accés al mercat laboral per als nostres joves. En els dos últims anys, en total, l'Ajuntament d'Alcoi ha contractat 350 joves, 75 en llocs qualificats i 275 en ocupacions dirigides al manteniment de la nostra ciutat. Pues una oportunitat, un any de treball. Yo fui al paro, m'apunté y tuve la suerte de que me llamaran. Ha sigut la meva primera feina perquè ja el dic, vaig acabar i enseguida em van cridar. Nos ayuda un montón por lo personal y también por lo laboral también. Siempre han sido bajas o de 3 meses, de 6 meses, pero de 1 año es el primero. El seu treball durant aquest any ha suposat el reforçament de diferents departaments municipals. Entre tots, hem millorat Alcoi. Gràcies. Alcoi en positiu. Ajuntament d'Alcoi. El Pla Avalem Joves està finançat per la Generalitat, el Servei Públic d'Ocupació Estatal i el Fons Social Europeu.